Deixeu-me que us doni 4 raons per les quals val la pena fer xerrades online per als vostres pares i mares de l'escola. La primera, és molt més fàcil assistir-hi. Estem veient que ve molta més gent, molts més pares i mares involucrats, perquè des de la comoditat de casa és molt més atraient a participar d'una xerrada. La segona, que és molt més pràctic també a l'hora de preguntar, i pares i mares que no gosarien potser de participar i aixecar la mà en públic, sí que des d'un xat o des d'una càmera s'atreveixen a fer aquestes preguntes i participar. La tercera, com que no cal reservar sales, auditoris, no hi ha desplaçaments, agendar-les és molt més ràpid i molt més convenient per tothom. I per últim, a nivell econòmic, com que no hi ha desplaçaments, també són preus més ajustats de cara a les AMPAs i les escoles. Us recomano moltíssim que ho tingueu en compte i que comenceu ja a moure el tema. El curs acaba aviat i els pares i mares necessiten molta ajuda amb aquest any tan complicat. Gràcies.